Bon dia, els ciclistes ja van camí cap a Deià i el Mallorca en camí de Ponferrada, via Madrid, on demà s'enfrontarà a la Ponferradina. Les novetats són Alfredo Ortuño i Leo Júnior, que han aterrat a mitjan setmana i ja viatgen amb l'equip. Tots dos tenen ritme de competició. Això és el que no té Salomão, que per aquesta raó queda finalment a l'illa. També queda Palma, Adrián Colunga, que s'ha retirat de l'entrenament d'avui de matí amb unes petites molèsties musculars. Tampoc no viatja Héctor Juste, que compleix cicle de targetes, ni tampoc Arana, que està agafant la forma després de dos mesos aturat per lesió. Sí que són a la convocatòria Coro i Acuña, que tot i que podrien sortir, demà fins i tot podrien ser titulars. El banco, això és el que ha aprovat la sessió d'avui, Fernando Vázquez. El tècnic gallec no estava convençut de posar de titulars ja els nouvinguts i pel que ha deixat entreveure avui donarà continuïtat a l'equip que va guanyar l'Alcorcón dissabte passat. Damià Sabater, pel sancionat Juste, es perfila com l'única novetat a l'11. Ortuño i Lago Júnior sembla que hauran d'esperar per debutar amb la camiseta vermella. El banco, la prova d'avui ha estat amb Coro i Acuña com a referents a l'atac.